import de gairebé 1,2 milions d'euros. Aquest és el nou aspecte que presenta la remodelada plaça de la Pau de Lleida. La paeria l'ha reurbanitzat en el marc del Fons Estatal d'Inversió Local. Aquesta plaça és obra de l'arquitecte Domènec i Torres i està situada entre la Rambla Francesc Macià i l'Avinguda del Segre. L'alcalde ha destacat també la recuperació de les fonts a banda de la renovació de la plaça, mantenint l'arquitectura inicial. La recuperació de les fonts, una font que moltes persones ni recordaven, la font del nen amb la tortuga i la font gran i la font mitjana d'aquesta plaça que donen aquest aire característic d'una plaça que podem dir que hem recuperat. Els treballs de remodelació han consistit en el canvi del paviment de 3 colors anterior per un de nou amb les mateixes formes. També s'han canviat les lluminàries existents per unes que s'adapten als criteris de sostenibilitat i mesures contra la contaminació lumínica. Finalment s'han tornat a col·locar els 18 bancs que hi havia a la plaça i s'han posat 7 papereres noves.